Explica'm un conte. Deu ditets, de Mem Fox i Helen Oxenbury. Vet aquí que un bebè va néixer en un poble llunyà i un altre bebè va néixer l'endemà. I tots dos tenien, ho sabem prou bé, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. 10 dits a les mans i als pauets també. Vet aquí que un bebè va néixer en una gran ciutat i un altre bebè dormia molt ben abrigat. I tots dos tenien, ho sabem prou bé, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. 10 dits a les mans i als pauets també. Vet aquí que un bebè va néixer al bell mig d'un turó i un altre que estava una mica malaltó. I tots dos tenien, ho sabem prou bé, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. 10 dits a les mans i als pauets també. Vet aquí que un bebè va néixer en un país glaçat i un altre a dins d'una tenda fou nat. I tots dos tenien, ho sabem prou bé, 10 dits a les mans i als pauets també. I el següent bebè és un bebè meravellós. És el meu bebè i és dolç i preciós. I aquest bebè té, ho sabem prou bé, 10 dits a les mans i als pauets també. I a la punta del nassarró, 1, 2, 3, 3 petons fets amb dolçor. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.